Començarem per fi. Bé, doncs, bona tarda a tothom. Alcalde de Sant Pere de Torelló, regidora, regidors, senyores, senyors, sigueu tots benvinguts. Per mi avui és un plaer estar aquí amb tots vosaltres, com a alcaldessa d'aquí de Montesquiu, per donar-vos bàsicament doncs, la benvinguda aquí a la sala d'actes de l'Ajuntament i per donar-vos les gràcies per la vostra assistència a aquest acte. L'acte que avui ens reuneix aquí, com tots molt bé sabreu, doncs és la commemoració del 20è aniversari de la mort de Carles Muñoz Espinal. Vull dir-vos doncs, que per nosaltres Carles Muñoz Espinal va ser una persona molt important aquí al poble de Montesquiu, com molt bé sabreu, va néixer aquí al nostre poble el 1920. Acompanya també la Nati. Benvinguda, Nati. En Carles va ser una persona compromesa, activa i decidida. Va treballar en camps tan diversos com la política, la psicologia, la grafologia i la moda. I va dedicar la seva vida a la causa d'una Catalunya políticament independent. En l'àmbit del pensament, és conegut com a creador de la ciència psicoestètica, que estudia l'home a través dels artificis que necessita per sobreviure i autoafirmar-se. I ha deixat nombrosos llibres i conferències. Una part important de la seva obra, ens la va cedir la Nati, al nostre arxiu històric, el Cercle de Documentació i Recerca d'aquí de Montesquiu, el que aprofito la vinentesa per dir-vos doncs, que les tardes, els dissabtes i els dimarts de 4 a 6 doncs, podeu venir-lo a visitar com vulgueu. Crec que ens va deixar unes 5 obres, 5 llibres? Sí. Val, doncs esteu convidats doncs, a venir també a l'arxiu en el moment en què us interessi. I ara el que farem és una mica de canvi d'ordre del programa d'actes que hi havia, perquè se'ns està fent fosc i no hi havíem pensat. Ahir tot just ens van canviar l'hora i, bueno, coses que passen. Per tant, si no us fa res, ara anirem, ens acostarem cap a la placa i allà en Josep Musté i l'Aida ens faran doncs, un parlament primer i després l'Aida llegirà unes frases de Muñoz Espinal. A continuació, tornarem a entrar a la sala i passarem, bueno, la Nati ens presentarà una mica la videoconferència i en Jordi Fabra, l'alcalde de Sant Pere, ens parlarà una mica doncs, sobre Muñoz Espinal. Si voleu, doncs, anem cap a fora. Bé, doncs Josep, si vols fer les teves paraules. Quan un país pateix una crisi de dignitat patriòtica, el civisme dels seus millors homes és silenciat, mal vist i fa nosa a tots aquells que no suporten la seva conducta exemplar. Carles Muñoz Espinal, preludi a la independència. Avui, davant de la casa on va veure néixer Carles Muñoz Espinal, volem trencar aquest silenci perquè ell va ser un d'aquests homes exemplars. I li retem un homenatge sentit a aquest gran pensador, intel·lectual, savi, pedagog, psicòleg, fundador de la psicoestètica, polític, independentista i molts altres conceptes que hi podríem afegir en el 20è aniversari de la seva mort. Jo no vaig tenir la sort de conèixer-lo, però recordo alguns comentaris de companys de militància política que me n'havien parlat. Jo em pensava que era un de tants il·luminats que corren pel país, res més lluny de la realitat. Vaig haver d'esperar a la seva mort per començar a indagar sobre la seva persona. Recordo que el 93 jo estava empresonat per pertànyer a Terra Lliure a la presó del Calamico a Madrid, quan em van entrar al setmanari La Marxa de Catalunya, on s'explicava molt alt per alt part de la seva trajectòria i una foto del seu enterrament a Montesquiu amb un munt d'estelades. Aleshores, alguns dels meus companys i deixebles d'en Carles Muñoz Espinal, en Miquel Macià, en Tati Furriols, en Jordi Fàbregas o l'Albert Anglada, em feien arribar mitjançant la Teresa tota una sèrie d'escrits sobre la seva persona, sobre els seus ideals i sobretot el que ells pensaven del que passava aleshores al nostre país. Amb una idea bastant diàfana, encara, no va ser fins que vaig venir a viure a Montesquiu, ara fa 14 anys, que vaig conèixer la Nati i en Josep, filla i gendre de Carles Muñoz Espinal, que no vaig entendre de debò el seu pensament mitjançant les seves explicacions i sobretot per la lectura de part de la seva obra escrita. Per això avui estic orgullós, com ho vaig estar en l'obtenció del premi que porta el seu nom l'any 2007 aquí a Montesquiu, de poder participar en aquest acte d'homenatge. Un homenatge, crec jo, que ha hagut d'esperar massa anys. No és normal
que una persona tan valuosa i capdavantera a les seves aportacions de país encara se'l silenciï fins i tot el seu propi poble. Potser no té res a veure amb la manera de pensar valenta i sense moguts que tenia. Per això sí que va estar i encara està silenciat per les persones que resten al poder. O potser és pura ignorància i per manca de consciència nacional. Molts d'aquests ignorants són els mateixos que a vegades el critiquen. Alguns fins i tot fan gala de ser independentistes amb la seva bandereta al balcó, ara que la hi té tothom, però que han estat i són incapaços de fer quelcom per tirar endavant cap projecte que ens porti el camí per la independència del nostre poble i que només depenen de la feina dels altres. En Carles Muñoz Espinal ja ens deia: moltes vegades els homes viuen i moren sense arribar a saber com són i cap on van. També deia: la persona que no té projectes és un projecte de persona. Així com també l'ésser humà en general no viu feliç pensant, sinó que ja n'hi ha un altre que ho fa per ell. Aquestes frases defineixen del tot aquesta gent. En Carles Muñoz Espinal la història encara no l'ha posat al seu lloc on li toca, però estigueu segurs que ben aviat el tindrà. Potser haurem d'esperar a tenir la independència que ell i tants de nosaltres hem anhelat tant de temps, però serà un lloc de primer ordre. Pensem que si ara veiem la independència possible és perquè gent com ell ens han anat inculcant a tort i a dret que si volíem com a poble ser lliures ho seríem. Recordem que ell va ser l'inductor de tirar endavant una campanya sobre el plebiscit per la independència l'any 92. No va poder ser aleshores, sobretot per la incapacitat i crec que per la por de la classe política dominant, claudicant, que consideraven que l'independentisme només érem quatre eixelebrats. Hem hagut d'esperar les consultes que van tirar endavant alguns d'aquests quatre eixelebrats, bons amics meus, d'Arenys de Munt, perquè ens adonéssim que perdem la por aconseguint tot el que ens plantegem. Carles Muñoz Espinal ja deia: els catalans donem categoria de normalitat a la més aberrant anormalitat. Els catalans sempre serem ciutadans de segona classe mentre estiguem sota el jou dels Borbons. Hem de trencar amb la passivitat de la majoria i el conformisme sobre l'opressor. No serem catalans de ple dret si no lluitem per ser lliures. També deia: sí, podem superar l'actual desmoralització només si partim de la premissa que mai no hi ha justícia si els dirigents són corruptes, curts de gambals o que actuen d'esquena al poble. Doncs bé, vull ser optimista, perquè els fets que han fet canviar l'aspecte polític d'avui dia m'ho fan ser, i jo diria que dia a dia es va trencant aquesta passivitat. L'homenatge d'avui en pot ser un exemple. El poble català ha canviat de mentalitat i ha fet canviar el de la classe política catalana, després d'anys de lluita. Soc conscient que no hem arribat als nostres objectius encara, però seguint el consell de Carles Muñoz Espinal, de voler és quasi aconseguir, estic segur que ben aviat deixarem d'estar sota el jou dels Borbons per ser nosaltres, els ciutadans, qui decidim cap on anem i com ho fem. Gràcies, Muñoz Espinal, per la teva dignitat i per la teva fermesa en els teus ideals de llibertat i justícia. Visca la terra! Visca! Vinyes, en representació del jovent de Montesquieu, doncs llegirà unes frases de Muñoz Espinal. Anem més lluny, ampliem horitzons i que la nostra estrella, indicadora del combat independentista, passi a ser la que fa 14 de la bandera d'Europa, mentre que a Catalunya voleien més altives i lliures que mai les quatre barres. Obra escrita. Allò que valora un ésser humà no és tant el que sap, sinó en què diu, i fa amb el que sap. Saber què pot dir-se aquí, com s'ha d'expressar, quan és el moment i quina força suggestiva reclama, constitueix el do més desitjat dels humans. Qui no ho sent així és un esme perdut que mai podrà ser bon promotor ni directiu de res. Catalunya ha de ser ella mateixa, al marge de si és molt o poc diferent d'uns altres pobles. Els pobles, com les persones, no són lliures per allò que tinguin de peculiar, sinó sobretot pel fet d'ésser una entitat pròpia. Una nació és, per damunt de com sigui.
És una realitat que mai no es pot escometre de biaix. En últim terme, necessita la independència per al ple desenvolupament de la seva personalitat i no solament perquè tingui aquesta característica o l'altra, preludi de la independència. Parlàvem amb l'Elisabet Ferreres, doncs que jo pogués dir unes paraules abans de tornar a la segona part i continuar. Bé, jo primer de tot, moltes gràcies a tots els que esteu aquí, perquè jo sé que hi ha moltes persones que han fet un esforç per venir, però sempre passa igual. El que està més a prop és el que no s'acosta i el que està més lluny és el que fa l'esforç per venir. I que diu, no, i ara, cap esforç, ve de l'altre cantó de Catalunya, és igual. Però jo aquí els hi haig d'agrair perquè, encara que diguin que és igual, és un esforç. He d'agrair al Pep Moster que hagi volgut fer aquest Parlament i, bé, i el partit de la CUP i el d'Esquerra, que jo crec que avui aquest acte i sobretot Muñoz Espinal ens ha de servir per anar més plegats, no units, perquè aquí hem de posar-hi matís. Cadascú ha d'anar amb la seva idea de país, però que volem el nostre país. Per tant, això és el que ens ha de permetre, algun moment o altre, poder dialogar i cadascú aportar el seu esforç i la seva manera de veure Catalunya. Perquè si no anem units, perquè units ve d'un, aquí no volem totalitarisme, ja vam deixar el franquisme. Si volem ser demòcrates, aquí hem de donar la paraula a tothom. Sobretot hem de donar la paraula no a tothom, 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 perquè a l'enemic ja no cal que li donem la paraula, perquè ja se l'agafa ell. Però els que volem la mateixa cosa sí que hauríem de poder anar una mica més plegats en algun moment o altre. Jo no us dic que anem agafats tots de la mà, perquè no és l'estil del català. El català, si hem arribat avui dia aquí, és perquè hem sabut anar molt sols, perquè hem sabut col·lectivament que o ens ho fem nosaltres o no ens ho farà ningú. Perquè si esperem que ens ho facin des de Madrid, ja ens hi podem posar asseguts ara aquí i agafarem fred i tot, però que no ens vindran a fer res, al contrari, ens vindran a dir a veure si encara teniu algun euro perquè ens el puguem emportar. Llavors jo, només per passar ja a la sala, voldria llegir també un altre fragment de l'obra escrita que diu Seran que el va dedicar en Batista i Roca, Muñoz Espinal, però que em penso que en aquest moment, en aquest acte, hi escau molt de dir-ho davant de la placa que Montesquieu li va fer el seu Montesquieuenc, que espero que un dia li fareu Montesquieuenc d'honor, perquè vol dir que Montesquieu llavors tindrà molts altres que també li podreu anar donant aquest honor. Hi haurem creat escola, que sempre s'ha de començar per algú. Si tens aquell algú, dius, escolta, que ja vindran a darrere, que hi ha altres generacions i que són molt espavilats i que, per tant, aquests honors també els hi podrem fer, però ens hem d'anar entrenant a fer honors als nostres, perquè a mesura que fem més honor als nostres, vol dir que anem agafant més seguretat a nosaltres, que anem creient més en nosaltres mateixos i que sabem veure el que podem fer cada un de nosaltres. Llavors el pensament diu, serà missió pedagògica del demà si es vol establir un harmònic equilibri entre els pobles, que des de les escoles s'encengui ja als infants allò que ningú no havia d'haver oblidat mai. No subestimar els pobles petits i les cultures que no són imperials. La història ens demostra
que és de les comunitats humanes petites, d'on sovint han sorgit els grans homes. Jo espero que protestin molts homes i dones que siguin grans. Si us sembla, ho sembla. Poder estar en un acte d'homenatge amb en Carles Muñoz Espinal. Miri, jo sóc molt a prop d'aquí, l'alcalde de Sant Pere de Torelló, i ho ha anat i deia, a vegades els que estan a prop costa més que vinguin els actes que aquells estan de lluny. Doncs jo sóc de molt a prop de l'avingut, perquè l'ocasió s'ho mereixia. Jo, quan tenia 20 anys, no és gaire cançó d'en Sabat, però quan jo tenia 20 anys, vaig conèixer Carles Muñoz Espinal. I el vaig conèixer perquè jo des dels 16 anys, que sóc independentista, i sempre diem allò, en Pep Musté, que vam començar junts, i amb altra gent, que possiblement, quan tenien 16 anys, estic parlant de l'any 86-87, en aquells moments, els independentistes d'aquest país segurament haguessin caigut en un autocar gran. Però no més enllà d'un autocar gran. I era curiós que l'independentisme d'aquell moment estava molt vinculat a un independentisme d'esquerres, provinguent del que Sant, que llavors va ser també en defensa de la terra, del que... però era sense micro, que encara n'hi ha més bé. Ja que ho sent també, vostès? Del que era... tota aquesta vessant de més de l'esquerra independentista, que potser és l'esquerra, aquell independentisme que provenia del que Sant, de nacionalistes d'esquerra, de tantes fraccions que va haver l'independentisme català als anys 60, 70 i també 80, els que no ens volíem sotmetre a entendre que Catalunya s'havia rendit a l'estat espanyol. Els que enteníem que encara érem una Catalunya resistent. Aquella part de país, de gent que viu aquest país, que pensàvem i pensem que Catalunya no se'n poden sortir com a poble si no és un estat com la resta d'estats del món, un estat lliure. Un estat que estigui a les Nacions Unides. Un estat que doni oportunitats als seus homes i a les seves dones. Allò ho enteníem. I va ser curiós anar-hi a conèixer, ja a partir del 89, a Carles Muñoz Espinal. I he fet aquesta primera referència, Pep, no sé que estàs aquí, perquè he fet aquesta primera referència perquè semblava que l'independentisme i els independentistes només estava en el bloc de l'esquerra, del purista, que no estava d'acord amb aquella transició democràtica que es havia produït amb la mort d'en Franco, allí, i que molts van acceptar una transició sense canviar massa res i una Constitució que ara veiem que ens està ofegant com a poble, que no ens podem ni tan sols poder democràticament dir que ho hem de ser com si en grans, no? I va ser bo conèixer Carles Muñoz Espinal, per què? Perquè trencava l'arquetipus de persones que formaven part de l'independentisme en aquells moments, que era aquest independentisme de l'esquerra. Coneixíem un personatge que ens estava dient coses, que ens agradava el que ens deia, i que a més, amb aquest rerefons de la psicoestètica que molts el van acusar en aquells moments, el van acusar dient que és una secta, com a secta això de la psicoestètica, malament rai. I és on te van voler criminalitzar, i en aquells anys que van criminalitzar molt fort allò, però era curiós. Els que ens acostàvem a ell per escoltar-lo, també perquè nosaltres el tractàvem de professor, perquè era un professor, perquè ens ensenyava, perquè a més, jo dic sempre, érem deixebles, i continuem sent deixebles de Muñoz Espinal. I per què érem deixebles? Perquè allò que ens explicava és allò que el temps ens ha demostrat en aquest país que s'ha produït. Ell ens deia, ens deia ell, el 89 fins al 92, el poble català és un poble meser. I quan es diuen que és un poble amb molt de set, s'equivoquen, perquè és un poble meser. I quan hi toquen gaire el vida viu, i quan en pipen gaire, i quan no volen sotmetre, i quan no el deixen respirar, i quan el maltracten, i quan els seus homes i dones no es poden pronunciar democràticament i lliurement, aquest poble meser resorgeix com a ofenis de les seves cendres. I hem pogut viure, amics i amigues, com aquest poble, que alguns deia, és el poble del seny, el poble del peix al cove, que anirem a Madrid, i de mica en mica anirem esgarrafant algunes competències petites, i també farem grans pactes al finançament perquè aquest poble se'n puguin sortir. Hem vist com tot això s'ha vist absolutament frustrat. I aquest poble, que viu la situació econòmica i social pitjor des dels anys 30, aquest poble ha dit prou. I Carles Muñoz Espinal ens va dir, mireu,
Les idees sovint tarden entre 30 i 40 anys a que la gent les assimili, a que la gent les desenvolupi i que la gent es rebel·li. I sortosament, Carles Muñoz Espinal no es va equivocar. Això ens ho deia Nati l'any 92 i fixeu-vos que 20 anys més tard, 20 anys més tard, aquest poble ha dit prou. I aquest poble es rebel·la. I aquest poble té força. I aquest poble té coratge. I aquest poble té esperança. I aquest poble té il·lusió. I això ens ho deia Carles Muñoz Espinal, perquè sortosament ell sempre, jo me'n recordo molt, que ens deia: no seguiu mai la línia Cambó. Si fem un record històric, veurem que a principis del segle passat, Cambó era la línia del catalanisme moderat que deia: hem d'anar per Madrid i pactar. Hem d'anar a Madrid i junellar-nos. Hem d'anar a Madrid i demanar, sisplau, que a Catalunya el deixin respirar. I ell ens deia: la línia bona és la línia Macià, que és aquella línia del president Macià, que sabeu que va fer 20 anys de Prats de Molló. El president Macià, que va ser un personatge històric per nosaltres. El president Macià, que va oferir coratge, que va oferir valentia. I sobretot va generar molta, molta, molta il·lusió a la gent d'aquest país. I aquesta és la línia que ens deia Carles Muñoz Espinal. I ens deia una altra cosa. Ens deia: aparteu-vos dels líders polítics que traeixen el seu poble. Aparteu-vos dels líders polítics mediocres. D'aquells líders que l'únic que busquen és a veure què en treu per ells mateixos. Acosteu-vos dels líders polítics, d'aquelles persones que vulguin ser un referent. Mireu, jo no sé si hi ha algú que no aquí dintre de la Unió Democràtica, i si hi ha algú que em permeti que li pugui dir. Home, jo entendria que Cambó i mediocre construïm un gran Lleida que fa 15 dies fa unes declaracions dient: el dia que no sigui polític professional, què farem la meva vida? Haig d'anar a fer de professor i cobrar-ho de professor? No ho podré mantenir. Aquesta és la línia mediocre i on no va enlloc. I tenim altres homes, suposament en aquest país, des del mateix president Mas, que no és de la meva línia política, però hi has de reconèixer que és un veritable líder de país, o Junqueras, o David Fernández de la CUP, o els que vulgueu dir, que diuen: ja n'hi ha prou, amb aquest estat espanyol no ens en sortirem, no en farem res, ens estan dient per activa i per passiva que, al contrari, no és que ens vulguin deixar avançar com a poble i tindre alguna competència petita de més i algun nou tracte de finançament favoritari cap a Catalunya, sinó al contrari, estan dient l'estat espanyol que vol recentralitzar, que ja ens ha donat massa i que, per tant, s'ha acabat, vol un estat homogènic, on nosaltres com a poble, com a cultura, com a llengua, com a història, com a tarannà, desapareguem. I aquesta és la línia d'altres dirigents. Tocat i deies unitat, és veritat. Unitat d'acció, que vol dir que tots aquells que pensem d'una manera o d'una altra, en Pep és de la CUP, jo soc d'Esquerra Republicana, que hi haurà algú de Convergència, hem de tenir unitat d'acció. Sense unitat d'acció, amb un estat salvatge com és l'estat espanyol, difícilment ens en sortirem. I quan dic salvatge, és perquè no he vist mai l'estat espanyol sortir de cap de les seves excolònies sense l'últim moment, inclús declarant la guerra als Estats Units, en el cas de Cuba, abans que ells marxar de Cuba. Per tant, no ens pensem, no siguem ingenus de creure'ns que el procés de la nostra independència nacional serà fàcil. I aquest és el coratge que jo crec que necessitem. Però com a contraposició us diré i us dic que ell també, el Muñoz Espinal, sempre em deia: Fàbrega, les actituds han de ser fermes, el to ha de ser alt, potent, engrescador, que arribi al cor de la gent si no falta. Això també m'ho deia ell, i realment ens va anar bé entendre a ell. Pugueu conèixer, palpar-lo, i realment aprendre de tot el que ens explicava, perquè la meva petita vida política, la meva petita, i cadascú de vostès aporten un gra de sorra, i tots plegats, amb aquest gra de sorra, aquest gra de sorra, aconseguim llibertat, fa que la meva petita història política, doncs miri, jo com vaig haver de declarar Sant Pere de Torelló, territori català lliure, i afrontar-me amb el conjunt de l'Estat, doncs ho vaig fer amb tota la tranquil·litat i coratge. I quan hem tingut que dir: la bandera espanyola no es troba al balcó de l'Ajuntament, doncs no hi és. I quan la bandera independentista és al balcó de l'Ajuntament, doncs hi és. I quan aquest poble diu que s'ha d'anar a manifestar, malgrat totes les pressions que hi ha, aquest poble es manifesta, i no hi ha cap altra mobilització d'ençà la Segona Guerra Mundial que hagi aconseguit treure 1,5 milió de persones al carrer, com la vam aconseguir 11 de setembre l'any passat, i aquest 11 de setembre amb una cadena humana.
Doncs quan nosaltres volem com a poble aconseguim allò que volem ser. És que no tenim aturador possible. Ni l'estat espanyol ni ningú té la capacitat d'aturar-nos com a poble si aquest poble és compacte, aquest poble té unitat d'acció i aquest poble té una clara voluntat d'aconseguir la seva llibertat. I aquí acabo, Nati, dient-te. A veure, jo crec que ho deia algú, deia en Pep, deia l'alcaldessa, em sembla, ho deia este Nati. És veritat que segurament els catalans, com tu vas dir, el poble colonitzat al llarg de la història, nosaltres portem 300 anys de colonització, qualsevol poble colonitzat, tenim un cert complex d'escola. I quan el Unió Espinal ho deia, el complex d'escola. El complex d'escola és aquell que, fixi'm, té un cert síndrome d'Estocolm, no? Per què? Perquè aquest complex d'escola fa que quan a tu et segresten les teves llibertats o la teva personalitat la puguis desenvolupar, arriba un moment que tens cert, com ho podríem afirmar, cert respecte, inclús jo diria cap al teu segrestador, en aquest cas l'estat espanyol, respecte, en certes coses, certa admiració, i el que produeix aquest complex d'escola, i el que produeix també el síndrome d'Estocolm que això genera, és una altra actitud psicològica, diria, no? Que és que al final també et crea un problema d'autoestima personal. Al final, i en cert autoodi. Autoodi perquè hi ha molts catalans que acaben tenint odi al propi país. N'hi ha, tots ho sabem, n'hi ha. Acaben tenint odi al propi país, autoodi al país, no? O odi cap al país. Doncs, certs poders econòmics que hi ha a Catalunya, no? No sé com deu pensar en Feiner, veient tota la mobilització que hi ha a Catalunya, però segurament no està al costat de les ànsies de llibertat que té aquest poble. I molta altra gent que no desconeixem, no? Que diuen, escolta, no ens emboliquem, si ja estem tranquils, per què ens hem d'embolicar ara anar a una aventura com és la independència, no? I aquest fenomen ho genera, i això ens ho deia Carles Muñoz Espinal. Però també hi ha un altre element, no? Que és l'element que nosaltres, per molt que diguin que hem sigut un poble pacífic al llarg de la història, per molt que diguin, com he dit abans, que som un poble molt de seny, som un poble que, si llegim la nostra història, hem combatut constantment. I segurament costa de trobar, al llarg de la història de la humanitat, altres pobles com el nostre, que patint el que hem patit al llarg de la història, encara siguem aquí, encara tinguem ganes de resistir, i que si no aconseguim la nostra independència, perquè els ciutadans de Catalunya no la volen, estic convençut que nosaltres continuarem lluitant per aquesta independència, perquè no ens rendirem mai, ni nosaltres, ni els nostres fills. Aquest és el millor homenatge que podem fer a Carles Muñoz Espinal. La història l'intenta silenciar. Estic convençut que quan aconseguim la nostra llibertat, i si més no, cada dia quan parlem, els drets d'autor del que ens va oferir Carles Muñoz Espinal, i jo diria que la seva brillantor de cap on aniria el procés de Catalunya que s'ha anat complint en aquests anys, el millor homenatge que podem donar és que, senzillament, amics i amigues, pel llegat que ens van deixar els nostres avantpassats, pels presents que no ens resistim, que continuem resistint i que no vam desaparèixer del poble. Però sobretot, com deia Carles Muñoz Espinal, per les futures generacions que han vingut o que han vingut. Per ells val la pena que fem el que estem fent, que és lluitar per la llibertat, que és l'eina més sagrada com a éssers humans, com a col·lectivitat d'un poble que té una cultura, per allò que sentim interiorment, però sobretot inclús per sentit comú, que si no aconseguim la llibertat, Catalunya, estic convençut, que desapareixerà com a poble i no ho podran amb nosaltres. Moltes gràcies, força. No té un pastor dintre, llavors aquest líder pot arribar a ser totalitari. Perquè esclar, el pastor, ell el va, i aquí per això jo els he fet fer aquest opuscle, perquè després vostès s'ho puguin guardar, que el pastor és aquell que replega tot i tothom.
Doncs aquest que és d'aquí, l'altre que és d'allà, és igual, però que vingui, que vingui, que ja està bé. Llavors és el que té com un imant que sap captar les persones, no? Clar, llavors el que és líder, veus que va convencent, va tenint un discurs que va entrant, i que després ja veieu, Muñoz Espinal, ara ho sentireu, però això ho deia el 1989, que dius, són molts anys enrere, i es va avançar moltíssim amb els seus diagnòstics. I el que deia el Fabra, que ara es va complint. Però jo estic contenta perquè en lloc dels 30 o 40 anys que ell deia, doncs mira, vinc, anem arreglegant uns quants matis de pressa, ja està bé, però ara el que ara hem de fer és no perdre el ritme. Perquè ja que ens hem accelerat, doncs ara el que no podem és recular. Que a més no podem recular perquè l'estat espanyol no ens ho perdonarà. Si reculem, malament. I si avancem, doncs mira, també miraran de fer la seva, no? Per tenir moltes més possibilitats d'en sortir-nos a bé, perquè podem implicar tot el món, perquè ara ja sabem fer-ho més, perquè quan els Batista i Roques ho feien, escolta, ara tenim l'experiència d'ells, més la que podem aportar ara, amb pensadors com Muñoz Espinal. Llavors això és una suma que va fer un gruix, que després tenim unes generacions que ja no són acomplexades, que aquí ens va a favor també de poder empènyer, això ho hem de tenir molt present. Però el pastor, a veure, Muñoz Espinal deia que aquí fa una gran aportació a l'estudi de l'evolució del ser humà, que és que sempre es parla del caçador, els orígens de l'home, el caçador, i del caçador a l'agricultor. I ell deia, i es deixen entremig el pastor, perquè el pastor és aquella persona que va observant, veu com creix la fruita, veu com creix menges que els animals van allà i s'ho mengen i no es moren, per tant, llavors l'home, mira, això també podríem menjar nosaltres, i que va veient que les bèsties es van acostant cap a ell. I és el que comença a domesticar. A la que comença a domesticar també és aquell que, esclar, el que va tenir bestial al voltant, què en fa? No pot anar d'aquí cap allà i fer-se nòmada, així com així. Perquè aquell bestial el fa anar a poc a poc. Llavors aquí és quan ell observant, doncs ara ja ens hem de plantar. Ja es va anar a construir cases, ja ha de construir algun teulat, algun lloc per anar-se, perquè si no, mira, dintre una cova, sota d'un arbre, i ja anava fent, no?, com les bèsties. Llavors, aquest pastor, a mesura que va fent això, Muñoz Espinal en aquesta conferència diu que és, aquí ja denota una gran psicologia. I que si el comparem amb l'època, amb les èpoques més actuals, és com Maquiavel i Freud junts. Però el resort psicològic, de ment, de destriar les bèsties, de saber quina s'acosta més i quina menys, que quan el món àrab no vol el porc, una de les motivacions que ell ho explica molt clarament aquí, és que no el vol, perquè és una bèstia que va molt a poc i no sap anar amb ramat. Vull dir que no, llavors és molt difícil de portar-la d'un lloc a l'altre. És una bèstia que et fa sedentari. Per tant, un dels motius molt grans de pobles nòmades és aquesta, de rebutjar el porc, perquè, escolta, l'enredeix, el va fent anar a poc, el va fent... Llavors, tot això ell ho va explicant. Jo crec que aquí fa una gran aportació al coneixement de l'evolució humana per això i perquè després ens mostra una forma de direcció que és de pastor, de recollir.
i que el polític català ha de prendre de mi. És aquella manera de fer i de ser que en Macià, quan explica anècdotes d'ell, que a vegades el dic, se li acostava un, no escolteu, que aquell no està d'acord, i escolta, aquell no està contra. I en Macià no s'immutava i deia, porteu-me. I entre xupadeta i xupadeta de cigarret, ja el convenceré. Esclar, això què vol dir? Que el líder que diu entre xupadeta i xupadeta de cigarret, ja el convenceré, vol dir que té molts arguments. Que allò que l'altre et posarà negatiu, tu li giraràs per passiva, per activa, l'esquerra, la dreta, dalt, baix, és igual. Però esclar, això, els grans polítics que ha donat la humanitat sempre han sigut persones de gran oratòria, de gran cultura, que s'han esforçat molt a trobar arguments, perquè Muñoz Espinal sempre deia el que té més força de tot és la paraula. La paraula té més força que els canons, perquè la paraula pot parar els canons. Perquè tu pots convèncer aquell que fa anar el canó, o que fa anar el tanc, o pots arribar a convèncer. I això a la URSS ho van demostrar, i que van fer parar els tancs. Bé, doncs ja no em vull allargar, perquè si no aquí no es tracta que jo faci tota la conferència, sinó que visualitzin el tros que Muñoz Espinal ja va explicant. Els tipus de ramat, els tipus de vells, perquè no tots els vells són iguals, i aquí ens els fa esmicular la tipologia, i fa, ja diu ell, forçant molt la màquina, fem un paral·lelisme amb seres humans. I després ja ens explica el test del ramat, que si voleu a l'acabar, doncs en podem parlar una mica més. Però penseu que nosaltres quan projectem, aquest és un fragment, però quan projectem els DVDs de Muñoz Espinal, sempre posem abans una suite de l'Albert Guinovart, que es diu Terra Baixa, amb tota la intenció, perquè Muñoz Espinal fins i tot aquí ens parlarà del Manelic. Doncs bé, doncs, Elisabet, si és tan amable o l'Helena, ens connecteu-la. Bé, mentre van a connectar això, us he de dir que avui el senyor Escurra m'ha portat aquest dibuix perquè me l'ha dedicat, perquè és la casa justament on va néixer Muñoz Espinal, i aquí es veu la placa, no? I ella es va dedicar a fer la casa perquè sabia que a mi em feia molta il·lusió de poder-la tenir. I com és un artista, que encara que sigui de Barcelona, però bé els estius, també és Montesquieuet, deixeu-me lluir, que tenim pensadors, dibuixants, vull dir, tenim de tot. A Catalunya sempre tenim de tot. Silenci. Escolta, haurem d'improvisar, eh? Vull ser el final. Vull ser el final. Sí, escolta. Un final de 28 minuts. Sí. Us penseu, eh? Que sou de la tècnica. Ara quan vols, doncs no s'engega. Els actes, quan són reixits, sempre han de portar una disciplina d'horari, perquè si no, llavors et pots fer pesat, encara que veure Muñoz Espinal sigui d'una manera trabucada, com l'hem vist aquí, s'entén el que és l'oratòria.
que tant et fa riure, perquè et pot fer riure un contingut, com que després hi posa el drama i la seriositat que pertoca. Però sí que jo només voldria remarcar un moment que aquí els hem posat un gràfic de psicoestètica, que no ens el veurem gaire perquè no tenim gaire llum, però que són les característiques del pastor. Com aquí n'heu vist la part de la conferència que parlava del pastor, jo crec que aquest gràfic, si els que volen dedicar-se a la política volen fer exercicis de perfeccionament, perquè es fa tot professional i els polítics de casa nostra s'haurien de professionalitzar més per tenir flairar més els canvis de situació i preveure més, llavors els hi hem posat aquest gràfic. Clar sentit de què representa. Quan entra un alcalde, quan entra un polític, quan passa per la porta, s'ha de veure que entra una autoritat. No un fatxenda, és una altra cosa, però una autoritat, que és seriós, sap què pot aportar, què pot fer i que s'esforçarà a fer. Que aquesta part és la que et dona l'autèntica autoritat. És l'esforç que hi poses per demostrar que estàs al servei del teu poble. Aquesta és l'autoritat autèntica. Llavors, hi ha el remat amb habilitat. I aquí, amb els pobles petits es veu bé, es veu encara més clar, si hi ha habilitat de pastor per guiar el ramat. Saber aglutinar. Aquesta és una de les claus que em penso que a Catalunya encara ens falta, és el saber aglutinar. És a dir, no, aquest va amb mi, jo no penso com ell, però és igual, jo veig que és el que vol fer coses. Escollir bon lloc per on pasturar, que vol dir que hem d'esperonar iniciatives i a veure, perquè aquest país nostre, els espanyols no ens faran res. Al contrari, ens espolien, ja ho hem dit a fora al carrer. Conèixer el paper de cada ovella. Hi ha situacions i llocs que potser a cada ovella no les coneixerem. Però sí que Muñoz Espinal va fer una conferència a Sant Quirze memorable, perquè li va dir a l'alcalde de Sant Quirze, i suposo que el Jordi Fabra ja hi devia ser-hi, que l'alcalde havia d'anar a l'escola a veure quina mena de jovent es puja i com puja. Perquè són els ciutadans de futur. Llavors, i ell va remarcar d'una manera molt rotunda, perquè esclar, si no coneixem a qui tenim, a qui hem d'aglutinar, ens poden passar coses. I al cap de molt poc va haver-hi aquell cas d'aquell nano que va matar una nena. Llavors semblava com si dius, mare de Déu, que aquest home sembla que tingui una bola de vidre, Després, lluitar contra el llop. El llop ja ho veieu clar. Un dels problemes que tenim també a Catalunya, i aquest és per això, Muñoz Espinal, aquestes conferències que estona passen tan lleugeres perquè et fan riure, veus que dius, no, escolta, és que hem de tenir molt clar l'enemic. On el tenim? Perquè ha hagut un temps que ens han fet unes rentades de cervell que el que era pròpiament l'enemic, que vull dir que t'invadia, que s'imposava, semblava que et venia a ajudar. I aquí ara arriba un moment que hem de tenir els papers molt clars. Hem de tenir molt clar que hi ha els espanyols a peu, molt bé, molt normals, però hi ha els espanyols d'ofici, que deia ell. Aquest és el que hem de controlar, perquè aquest és el que ens mirarà de manipular una i una altra vegada. Animar el ramat, que ara el tenim a punt de Carmelo Fabra, que ara tenim el ramat animat, que hi ha possibilitats. A veure, quan un grup de persones té algú
al front, que a través d'aquella persona veuen que hi ha possibilitats d'ells de créixer intel·lectualment, de créixer econòmicament, o sigui que hi veu possibilitats. Llavors és quan aglutines més, perquè és clar, és una manera de que cada un també es pot veure la singularització de cada un, que el tens present, que el valores. I llavors aquí, aquí ajuntem animal ramat en saber cada ovella quin paper té. Si vas coneixent les persones és més fàcil, clar, i les comunitats més petites és molt més fàcil això poder-ho fer. Però esclar, llavors hauríem de ser, els batlles hauríem de ser uns sibarites que tracta el dia a dia. Perquè aquesta cosa de que fem bon paper 15 dies abans d'anar a votar, això ens ho hem de treure del cap, És una feina de dia a dia, darrere dia, i si plou, si neva, si fa sol, si fa vent, és igual. A tu t'han de veure assequible, perquè si no, no estem fent de pastor. Això és una pallissa moltes vegades, Però, direu, clar, algun inconvenient també hi ha d'haver. El fet d'anar davant també hi ha virtuts, oi? Però les estomacades també hi són. I a l'últim, per acabar, perquè no em vull allargar, no sacrificar en va les ovelles. Però no sacrificar en va no vol dir que potser alguna haurem de donar per perduda, perquè no hi podrem fer-hi més. No podem fer, llavors, perquè una s'ha esgarriat i no és aquella que deia Muñoz Espinal, sinó la que es tira al barranc, has de mirar de salvar-la de les altres. Perquè si n'hi ha una que se suïcida, no mirar tota la comunitat a suïcidar-se. Llavors, doncs, jo crec que aquí vostès han pogut constatar l'exercici, les persones que han vist per primera vegada han pogut fer un tast de l'oratòria de Muñoz Espinal. Sàpiguen que jo el mes de novembre faré una conferència justament per anar parlant, ja que he fet en l'any Muñoz Espinal, anar parlant de temes capdals de la seva obra. Parlaré de Carles Muñoz Espinal i com a referent de l'oratòria del segle XX de Catalunya. Penso que es veu clar els registres d'oratòria que tenia i que quan el punt que s'ha de dramatitzar hi ha un moment que has de desdramatitzar. Llavors és com una balança que s'ha de saber fer molt bé, que és difícil, però si tens mestre tot s'aprèn. I aquesta jo crec que és un dels missatges que també podem donar avui, perquè ell, com vostès han pogut comprovar, el que volia és que tots poguéssim ser pastors el màxim possible i que no ens fes pampallugues els ulls de tot el que ens passa, però de tot el que ens passarà, perquè un veí com el que tenim els espanyols, que és un mentider també d'ofici, doncs aquí hem d'estar molt preparats a veure on és el camp de la part. I si volen vostès dir alguna cosa, jo els hi cedeixo la paraula i anem acabant. Si no, Macià, no digui-hi. Endavant, endavant. No, jo volia dir alguna cosa, però després de sentir Jordi Fàbrega, qualsevol cosa que digui quedarà allà molt per sota. No sé si podries tenir... Ai, no s'ha de fer exercicis, home! Jo només dic que en uns moments, com van ser aquests finals dels anys 80, que la gent que ja no havia acceptat la Constitució Espanyola del 78, ja venien de la lluita antifeixista, aquella petita minoria que no ens vam redimir, que no ens vam poder redimir, ni acceptar allò que es coneix el grup d'Espinal al final dels anys 80, doncs ahir em va donar molta força conèixer el grup d'Espinal, no? En aquell moment. Em va aclarir moltes coses, no perquè no fos separatista, jo ho veia des de petitet, però sí que em va ajudar a racionalitzar i a entendre més moltes coses. En el procés que estem vivint ara, jo, no perquè hi hagi la seva filla aquí, però en el procés que estem vivint ara, jo no passa dia que no recordo el professor Espinal.
no passa dia que no el recordi. Quin és el llegat que em va deixar a mi personalment, el professor Espinal? Doncs una frase seva que deia el poble català mai accepta la rendició total. I per difícil que hagin estat les circumstàncies, que ja ens ho va transmetre la gent que va estar a la República, que va estar a la guerra, que va estar a la postguerra, mai acceptar la derrota. Per minoria que haguem estat, per difícil que hagués estat la situació, per aïllats que haguem estat, ni als anys 80, ni als anys 90, quan semblava que la independència seria impossible, perquè una majoria de gent havia virat ja en una direcció molt determinada, no acceptar la derrota, això és essencial. No rendir-se, o sigui, allà on hi ha un resistent, hi ha també. Molt bé, moltes gràcies. Doncs digui, senyor Masó i senyor Pere Masó. Pere Masó, jo vaig ser deixeble, soc deixeble de Carles Muñoz Espinal, i vaig anar-hi alguns anys i moltes sessions, que vaig aprofitar, vaig tenir molta sort. Jo, en un context com aquest de psicoestètica i Carles Muñoz Espinal, parlaré d'una altra manera i poder, diguem-ne, com amb més franquesa, amb més apertura. En un altre lloc no ho faria igual, però aquí sí. A més de tota la riquesa que ha exposat la seva filla, la senyora Nati Muñoz Espinal, i les persones que han parlat, tothom, el que hem escoltat, les aportacions, les lectures i tot això, centrades en el context polític i d'independència de Catalunya, hem de tenir molt en compte la riquesa científica que ens va portar Carles Muñoz Espinal. I voldria fer un toc, diguem-ne, d'atenció, o demanar-ho, si fos possible, ja sabem que en els ajuntaments ara les coses no són fàcils, però Montesquieu té una oportunitat més, que a més de la riquesa que ens va portar Muñoz Espinal, la riquesa que ens va portar la corrent científica. I ara ve com parlo planer per als de la psicoestètica. Jo cada dia rebo un promig de 50 correus electrònics de les principals universitats del món i de les revistes científiques del món. I heu de pensar que estan molt lluny del llegat científic que ens va deixar Carles Muñoz Espinal. L'estan buscant i estan afinant, i estan donant voltes. Però quan ells parlen d'una cosa, amb els meus coneixements dic, no, és el Muñoz Espinal, deia això, i encara més endavant. I d'això n'hem de parlar. N'hem de parlar. Per tant, no sé, ho tinc de dir. Ho tinc de dir. I a més, vull dir, a mesura que vas parlant, perquè aprofito també per assistir a congressos, etcètera, etcètera, i en la que parlo d'aquestes coses, és que heu de pensar que des de ponents de congressos que són doctors en filosofia, en estètica, el que sigui, em diuen, noi, i d'on tu has tret això? I això parlo a nivell europeu. Res més, no em tinc de posar medalles. Senzillament és posar sobre la taula els mèrits de Muñoz Espinal. I en aquest cas, doncs sí, l'Ajuntament de Montesquieu i Catalunya en general hi pot fer-hi alguna cosa. Així mateix. Així mateix. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Sí, Malgó? Sí, no, només volia afegir el desig que ja han expressat els altres i que jo també l'he sentit molt perquè també vaig escoltar l'Ola amb ella, moltes conferències a l'Òmnium Cultural de Barcelona i en altres llocs. Doncs el desig que no únicament hi hagués una placa aquí a Montesquieu, a la casa on va viure i on va néixer, sinó que un dia poguessin fer-li un bon monument. M'agrada molt, doncs, en aquest tipus que ens heu donat avui, el test del Ramat, que hi figuri l'estàtua de Pau Claris, perquè és de les pocs que tenim que valen la pena a Barcelona, perquè realment no som gens dotats els catalans per tenir estàtues dels nostres líders polítics.
no en tenim de bona ni d'en Macià, ni d'en Companys, ni de gairebé ningú, no? Doncs seria bo que també pensessin això, que hi pogués haver-hi una estàtua de Muñoz Espinal com orador. M'agradaria. Moltes gràcies. Doncs haurem de recollir la idea, a veure què. Com ho fem o no ho fem, digues. Des de l'Ajuntament l'hem recollit, la idea. Ja. Bé, ja tenim una passa feta. Tenim una passa feta. Els hi explico, i ja per acabar, que dirigirà el senyor Batalla les adhesions i l'Agustí Casals ens dirigirà els segadors. Però abans d'això, perquè li m'ho vull dir, doncs, explicaré. Aquesta fotografia és, anirem posant-la a tot el que estem reeditant o editant aquest any Muñoz Espinal, i que el parlat d'avui, o així, que jo la vaig voler posar i també la trobareu a la web com a sintonia. Estan tots els aspectes que tenim penjats, la miscel·lània, els escrits, els vídeos, anirem tots aquests actes, els anirem penjant, i doncs tota la programació, doncs això ho encapçala. Per què? Perquè aquesta fotografia a mi em permet explicar una cosa, que Muñoz Espinal la tenia molt clara. Aquí ho veiem molt protagonista, molt segur, però ell sabia perfectament que era eslabó de cadena. I aquí, en aquesta fotografia, honorem els que hem tingut abans, perquè hi ha hagut molt esforç a Catalunya, molta gent que hi ha deixat la vida, molts homes i dones, i el que havia anat a la Batalla de l'Ebre, molts nanos, molt joves, van donar la vida per Catalunya. Llavors jo penseu que cada vegada que veig els ciutadans, parlant en castellà al Parlament de Catalunya, a mi sempre m'ho... Es pot ser demòcrata, però fins a un cert punt, perquè aquests elements estan fent de les ruixistes i ens estan imposant una manera de ser i de fer. Home, per Déu, una mica de respecte, eh? No abuseu dels ressorts de la democràcia, perquè si no, potser sí que llavors passarà com va passar a Alemanya amb els nazis, que van utilitzar els ressorts per llavors posar-s'hi de mala manera. Doncs esclar, aquí hem de ser cautes, per això no ens ha de fer pampallugues als ulls, però aquesta fotografia està posada expressament justament per això, perquè Pau Claris va ser dels que va guanyar els espanyols. I això ho hem de dir, perquè també a la nostra història, per molt que hem perdut, també hem guanyat. Ara, doncs, el senyor Batalla ens llegirà, doncs, sobretot una decisió de la Fe Català del Mal, que és molt maca i molt curta, i penso que volia la pena que... Adhesió de Ramon Sangles, de Llengua Nacional, Manel Cardenya, Daniela Grau i Reina Humbert, de Perpinyà, el senyor Josep Colobrat, el senyor Josep Maria Vallicor, Àngels Comó Posada i Josep Planxal. I el Rafael Català, per acabar, unes paraules que diu Muñoz Espinal, quan l'opressor es pensava que de l'esclau n'havia fet un masell, ja hi havia qui li plantava cara. Quan el masell ja no se sentia dels cops, i per això ho era de masell, ja hi havia qui li proposava d'alçar-se ben dret. Quan la persona dubtava del sentit de la seva personalitat, ja hi havia qui proclamava que calia no deixar-se subjugar pels complexos. Quan el confús barrejava objectius, sovint tanmateix ben lloables, ja hi havia qui aclaria l'ordre de prioritats per arribar a ser lliures. Camí de la llibertat, que volem tenir ben aviat aferrada amb totes dues mans. Recordem els qui, alhora assenyats i decidits, indicaven quin era i és l'estel que guia cap a la plenitud. Carles Muñoz Espinal,
el primer repte. Bon cop de fals, bon cop.